L'interès per la cultura i les tradicions ens ha portat a fer una sèrie de projectes que sempre han estat molt relacionats amb la temàtica tradicional valenciana. Ara, tenim el plaer de presentar-vos un nou repertori de música tradicional, confeccionat de forma exclusiva. La música tradicional mediterrània recull un bon grapat d'estils i estructures, les quals s'utilitzaven i s'utilitzen en diversos àmbits de la nostra societat. La Colla Laixama, atenent a la part cultural de l'acte, decideix portar a terme aquest treball musical. L'objectiu és fer referència d'un moment històric a nivell local, així com contribuir a la normalització lingüística de la nostra llengua en tots els àmbits, social, cultural i religiós. Bona vesprada i benvinguts a l'actuació anual de la Colla Laixama per a l'agost cultural. Les explique. Fa 2 anys, en esta mateixa plaça van celebrar el casament de Joanet i Maria del Mar. Els van casar i ara la família ha augmentat. Avui anem a celebrar el bateig. Han tingut un xiquet i el dia 11 d'agost estan batejant-lo ara a la iglesia i estarà a punt de començar a ser l'eixir del bateig. Estan tocant les campanes, això vol dir que estan eixint ja del bateig. A tots vostès, el bateig de Pepetonet. Ja eixen del bateig. La mare i el xiquet, i darrere el padrí petorrer i la padrina petorrina, que tiren diners, que estos padrins no valen res. Vinga, diners. El padrí pollós, la padrina pollosa. Vinga. Un aplaudiment als padrins. Molt bé, doncs comencem l'actuació, col·loquem primer el xiquet. Està ja amanit el xiquet o què? Poseu-lo còmode. I comencem en la primera peça,
comencem amb la primera peça, que és una jota. Per a tots vostès, la jota dels carrers. I després d'esta jota, el que anem a fer és un ball que es diu la safanòria. La safanòria era un ball que es ballava en roble. I al principi diuen que era un ball deshonrat, perquè eren els primers balls en els que els homes agarraven a la dona, però només la punta del dit. Així que per tots vostès, el ball de la safanòria. Este ball ve del Carrascal d'Alcoi, del Mas de Patoi, de tota la zona d'ahir dalt de l'Alcoià.
la safanòria d'Alcoi. Ese roble, esa sonrisa. Vaig deshonrat perquè per primera volta l'home agarrava la dona, però ja li dic, la punta al dit. Anem a ballar un bolero. Es diu el bolero de l'infant. I este bolero té una història curiosa. Era un bolero que es ballava per desaparèixer. I en canvi, en una pedania de Requena, que es diu Camp d'Arcís, cantaven una nadalenca, un villancico, amb la música esta, hasta que un folclorista de València, Salvador Mercado, va anar, va sentir i el va tornar a restaurar com a bolero. Per a tots vostès, el bolero de l'infant. Es diu de l'infant perquè anava dedicat al Jesuset.
Descansen, i la segona part. El bolero del infante, segona part. Si me quieres, te quiero. Si me amas, te amo. Bé, y después de este bolero, com ya el chiquet s'ha dormit, hacer una jota. No nos despertem, no xilleu molt per no despertar-lo. Així tenim els dos homes que estan jugant al culepe a veure qui guanya. El que guanya ha guanyat, el que guanya convida. Bé, a tots vostès, la Jota Banyeres. Vinga, aire. És una joteta, botaré, botaré.
Molt ben ballat esta jota, de Banyeres. Ramon, no empines tant la catalana. Baixa, tu a lo teu. A la brisca, deixa la catalana. Anem a fer ara un altre ball en roble, que es ballava en les eres, per això van en roble. I mentre descansen un poquet de caloren, veuen. I el Ramon, tu no pots veure. I llavors, tu no, deixa la catalana i t'agrada empinar el colze. Bé, doncs, seguim l'actuació en un ball de roble que és sandinga. La sandinga és un ball afandangat que es balla en roble, tots els balls que es ballaven en roble és perquè es ballaven en les eres. Les balls que es ballaven en filera és perquè es ballaven en les patis dels masos. Així és que esteu preparades? Va, doncs per tots vostès, la sandinga de Xixona. Vinga, ànim!
a deixar les esparrenyes, ara no li diga al pare que jo tornaria per elles, allà baix en el mare. A pesar que es diga la sandinga, es tracta, com he dit abans, d'un ball afandangat, és el que així diem un ball de l'U, i les coples pues, són pràcticament com les que gastaven així a Relleu, Xixona, Relleu, La Torre, pues, estaven molt en contacte i pràcticament ballaven els mateixos balls per tota la contorna. Després d'esta sandinga, o este ball de l'U, anem a ballar un ball que és dels més antius, que és el ball pla. El ball pla de Relleu, que tal volta siga l'únic ball pla que ha quedat constància a tots els altres llocs, este ball ha desaparegut. Contaven la gent major que este ball pla era el que ballaven les abuelos, les de més majors. És un ball en què l'home intentava atracar-se la dona, però la dona no ens deixava. Antigament l'home i la dona no es tocaven, per això hem dit que la safanòria, que és el primer ball que s'incorpora en el que la dona i l'home s'agarren de la mà, les majors diuen que era un ball deshonrat. Per tots vostès, el ball pla de Relleu. Que
Mare de Déu del milagre, Mare de Déu del milagre, la patrona de Reyes, ampareu-me, Mare meua, a que puga glòria a Déu. Mare de Déu del milagre. Esta calent. La despedida faré, la despedida faré en un pla de farinetes i el que no estiga conforme se'n vaig a fer punyetes, la despedida faré. Molt bé, este ball pla de relleu. I ara miren els pobres ballaors los suets que estan. Aprofitarem, farem una peça musical i així n'aprovarem tots del bateig. I esta peça musical es tracta d'una polca, d'una masurca, que es diu La Cosentainera. La Cosentainera, aprofitant que avui està Mercedes, una torruana, però més relleuera que torruana, li la volem dedicar a son pare, el tio Pepe Llarguet, que ens va deixar fa uns anys i va ser el que ens va ensenyar esta peça, esta masurca, La Cosentainera. Pel tio Pepe Llarguet i per tots vostès.
deixar a Pepetonet no el mareges. Deixa-lo ahí. Que per ell avui hi ha massa sarau. Que s'adorga un ratet. Jordi, que tens el cossit en la boca. Bé, pues... Passem, continuem l'actuació i estem arribant quasi al final i anem a fer un fandanguet. El fandango d'Aiora, a tots vostès. Vinga, ballaors, que heu descansat. El fandango d'Aiora, de l'interior de València. Esteu preparats? Encara no? Què li passa a Jordi? Ramon, la catalana. Deixa la catalana. Deixa la catalana, menja tonya, però la tonya no s'arremulla amb vi. Anau-ja. Va, el fandango d'Aiora.
Com han vist, és un fandango diferent al que veiem a Sin Relleu. És un fandango que té influència manxega i influència andalusa. Són balls afandangats dins del grup de les Valls de l'U, la Safanòria o el Ball Pla, que també són balls de la mateixa família. Bé, i no podíem acabar sense tocar, anem a fer-ne dos. Una que el ballaran els ballaors, la jota per dalt, la jota de relleu, i després farem una participativa. Per baixar la tonya que ens han menjat, farem un pas doble i ballarem tots. Per tots vostès, i gràcies per la seva presència, Ramon, deixa la catalana, ara ballaràs. No, després, auia, agarra, auia. Per tots vostès, la jota per dalt o jota de relleu. Botaet, botaet, i aire.
I ara, com m'ha quedat el culepe? Heu acabat ja o encara no? Pues haureu jugat tot. Nos os queda un duro. Bo, ara lo que hem a hacer es el ball de la granera. El ball de la granera és un pas doble. No. I lo que anem a fer és passar la granera a algú. I sempre que hi hagi un canvi, hi ha que canviar de parella, com no seran tots parells, sinó que n'hi haurà uno que quedarà de pico, pues ha de ballar en la granera. Treu el personal, que ballen tots. Aneu traient. Ara, eixiu. Quan jo diga canvi, tots han de canviar de parella. Com n'hi haurà uno de pico, té que ballar en la granera. Agarrar la granera i ballar en la granera. Vinga, Ramon, deixeu ja les cartes. Eixiu a ballar el paso doble. Uno naranja i l'altre en esta. Vinga, eixiu. Vinga, preparats, és un pas doble. Ala, vinga, que us esperen, que estan esperant vos. Ala, mestre, el ball de la granera. Preparats? Quan diga canvi de parella, el que es queda de pico ha d'agarrar la granera. Vinga. ¡Vamos! ¡Vamos! Padre Venga, Juan, Padre Lola, Juan, agarra que al te Padre veo Juan. muy animado, Padre Juan. Lola, agarra al Padre Juan, que está allí. Agárralo. No te escondas, Padre Juan, Sácala, que se te ve. Y no es de noche. Que se ve. Ahora pica. Vale, para todos ustedes, el baño en la granera. De que eso pasen bien. Preparamos para cambiar de parella. Canvi de parella, ja! La granera, que no és que sona, Com pot ser això? Canvi de parella, ja!
Canvi de parella, ja! Vinga, Juan, la parella, la granera. Canvi! Canvi, ja! Jordi, t'has quedat en la granera. T'has quedat en la granera. I moltes gràcies per la seva presència i antes d'acabar volíem agrair a Mari Carmen si puja a l'escenari i volem donar-li un obsequi per tota l'ajuda que ens han fet durant aquests mesos. Gràcies a Mari Carmen. I bona a tots vostès. Fins al pròxim. Bona nit. A veure, això s'ha acabat. Fem un passadoble o què? Això s'ha acabat. Acabem de repartir, fem un passadoblet, la granera altra volta, però tenim que eixir a ballar i acabem la tonya, que si no mos se fa dura. Vinga, acabem la tonya. Vinga, però aneu així. Eixiu. Molt bé. Va. Vinga, doncs fem una altra granera. Jordi, que no es toca tu ara. El pavo, fem el pavo. No, el pavo no, la granera.
Canvi! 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 Hola, granadera! Canvi! Granera, granera. Moltes gràcies i esperant que ara sí que hem acabat.